Hola, molt bona nit. La llengua continua sent motiu de disputes i friccions a València. És la llarga, moguda i inacabable polèmica sobre si la llengua que es parla a la comunitat valenciana és català o valencià. Els defensors de la unitat de la llengua catalana, és a dir, que valencià i català són una mateixa llengua, són titllats despectivament de catalanistes pels anomenats blaveros o defensors del secessionisme lingüístic que ara ocupen llocs de poder en el govern autonòmic. La polèmica lingüística es viu amb tensió i intensitat a la ciutat de València, com es podrà comprovar en el reportatge, però en altres punts se li treu transcendència i no és precisament un dels maldecaps quotidians de la gent. Són molts els que consideren que la pugna lingüística és la part visible d'una qüestió de fons, la construcció de la identitat dels valencians. Uns i altres, en l'excepció d'aquells que no han volgut participar en el reportatge, donen avui la seva opinió. En Joan és un pagès de Benicarló, al nord de Castelló. Cada divendres entra a Catalunya per anar a vendre els seus productes al mercat d'Ulldecona, al sud de Tarragona. És una frontera molt més administrativa que social, perquè sempre hi ha hagut molta relació entre la gent de la zona. Això es veu en la manera de parlar, pràcticament igual. A veure, quan això? La vol 70 pessetes. Si la vol blanca, que és un poc més apretat, 60. Blanca no, verda. Que té més vitamines. Molt bé, així mateix. Molt bé, ara li dono el 70, 75... Amb el seu amic Gàpito, català d'Alcanar, parlen sovint de les semblances i les diferències. Jo, aquest sentiment que pareix que n'hi ha en algunes zones de València, sobretot València província i sobretot València capital, de que estem sent ocupats o del perill de l'imperialisme català, jo, com a que estic en un poble pràcticament tocant a Catalunya, suposo que ja estic invadit pels catalans des de fa molts anys i per això millor no tinc aquests problemes que tenen ells, per lo vist. Per exemple, Castelló tenen uns sentiments molt més arraigats en altres. De més cap aquí, i de la part, com més ja te'n vas de Castelló a València, ja comencen a canviar, ja tenen una cosa més contra Catalunya. Entens? A prop de València, dos pobles separats per pocs quilòmetres mostren com la manera d'entendre el sentiment valencià pot ser una frontera molt més profunda que la que hi hagi entre catalans i valencians. La vigília del 9 d'octubre, diada de la Comunitat Valenciana, els joves nacionalistes de Rafelbunyol fan un concert. Les estrelles de la nit són el grup català de Berga, els Brams, i la seva cançó contra l'anterior president de les Corts, Vicent González Lizondo, conegut pel seu anticatalanisme. I és ben lògic que vinga un grup català així a cantar entre nosaltres perquè la Diada Nacional del País Valencià és un dia reivindicatiu i per supost País Valencià, Catalunya i Illes Balears no sols tenen coses en comú, se podrien considerar un mateix tronc. A la mateixa hora, l'associació Lo Ratpenat celebra un Te Deum. Aquesta entitat es caracteritza pel secessionisme lingüístic, és a dir, per considerar que valencià i català són dues llengües completament diferents. Benvinguts i trobeu aquí com fills d'aquesta terra que honren a la nostra pàtria i han portat la senyera que és la senyal, l'estandarte per a tots nosaltres, per a tots els homes d'aquesta terra. Avui mateix, alguns assistents a l'acte s'han mostrat molestos per la manera de parlar del capellà, que s'ha considerat massa catalana i poc valenciana. El oficiant de la ceremonia pues és un home que, a part de que és aragonès, té una gran vinculació a Catalunya perquè ha estat de prior allí i entonces, claro, pues, vulgues o no vulgues, la costum i la fonètica pues, indudablement és catalana. És un home que ha volgut fer-ho en valencià en molt bona voluntat, però l'he llegit així, l'any passat ho va fer en llengua castellana, que per una altra part, com vosaltres sabeu, pues, és la que en el Regne de València també és la llengua oficial, no? Junt al valencià. Jo crec que el fons el que hi ha és una enorme admiració pels pares, que són els catalans, òbviament, d'aquest país,
des que en 1238 va vindre Jaume I, i el fill, per realitzar-se, per fer-se gran, ha de matar el pare, és allò que se'n diu assassinat freudià. I en el fons també hi ha aquest component d'assassinat freudià dels catalans per ser igual que ells. I això és un component també especialment dels blaveros, curiosament. L'endemà, 9 d'octubre, la manifestació del matí té un clar signe anticatalà. És una decisió de reivindicació. No mos fareu... Per què porten aquest adhesiu? Per què porten aquesta pegatina? Perquè són valencians. Perquè l'han de dur, la pegatina. Perquè són valencians. Estos són catalans. No, ja m'ho figura, la pregunteta, pues si em podrien anar per allà. Valencià, no parle català. Jo no parlo valencià. No parlem català, parlem valencià. Els catalans. I a fer punyetes. I de sempre i molta honra. Des dels nostres abuelos, hasta ara, i els meus nets i els meus fills. Vostès se senten agredits pels catalans? No, ningú fet, és català. Vale. Es que no le ha comprendido. No lo entendí, porque como no los entiendo, pues no lo he entendido. ¿Qué quieres? Háblame en castellano, si quieres que te conteste. Y soy valenciana, háblame en castellano. Y si no, no te contesto. ¿Te has enterado? Pues ya está. Pues somos valencianos. Primero españoles, después valencianos. Y hablamos como queremos. Yo hablo valenciano, pero contigo no voy a hablar valenciano. Me hablas en castellano y yo te hablo en castellano. ¿Te enteras? Porque habla. Carril. Son valencians i no catalans. Es que ella me habla en catalán y yo no le contesto en catalán, ni en valencià. Le contesto en castellà. Vale, i camineu. Que no tinc ganes de parlar en català. Vale, adeu. La presència al carrer de l'anomenat blaverisme és evident. El blaverisme reivindica una valencianitat, sovint espanyola, que no vol tenir res a veure amb Catalunya. La sola presència d'una dona amb un símbol catalanista encén els ànims dels manifestants. El fet que una càmera de TV3 ho estigui filmant fa que augmenti la tensió. TV3 és una mierda! A tu país. Cabrones. Invasor, catalanero. Hola. España una y no 51. España una y no 51. España una y no 51. És una actitud de gent que parla fonamentalment castellà i revela normalment això, un tipus de posició que se podria dir de la següent forma. Jo tinc una peculiaritat. Ara, si aneu a fer la més mínima utilització d'aquesta personalitat o peculiaritat per a criticar la estructura de l'estat espanyol, jo me borro i me passo al castellà, que és la llengua, vull dir, oficial, etc. El mateix dia 9 a la tarda, la celebració de la Diada té un caràcter completament diferent. Es defensa la unitat de la llengua, és a dir, que el valencià i el català són un mateix idioma. El sentiment de formar part d'un sol grup humà, juntament amb catalans i balears, impregna l'ambient. És que són catalans i prou, simplement. I l'atac a Joan Fuster ha sigut un altre acte més de vandalisme blaver i que no es pot consentir. Estem per la independència i som tot un poble. Catalans i valencians som germans. El que no n'hi hauria unanimitat en aquesta manifestació és si tots se consideren de nació catalana. Però que tots són catalans perquè parlem català no hi ha cap dubte. Jo el que considero concretament és que així encara està pendent una qüestió. Així hi ha nacionalistes més o menys pròxims a Catalunya i espanyolistes més o menys emmascarats de folcloristes, defensors de la personalitat, etc. I ahir en aquesta qüestió de màscares, en aquest joc de màscares, és on se juga tot. La crispació entre unes postures i unes altres no es viu amb tanta intensitat en la vida diària. No n'hi ha res. Ni l'ha fet res. I m'ha pegat una punyada. Però les discrepàncies emergeixen de forma virulenta en segons quines situacions, sobretot a València ciutat. Ja posa les peres i fill de puta. Ja posa les peres i ja. Per favor. Ei, que no passa res. Nosaltres aneu cap allà i nosaltres cap allà. El País Valencià és com el Líban o com Bòsnia, però sense metralletes. Però és una